Estem aquí amb Núria Albó, professora del màster en Comunicació Especialitzada de la Facultat de Filologia i Comunicació i AI Consultant en Data Anàlisi a INECO, on col·labora en projectes d'intel·ligència artificial per al Ministeri de Transformació Digital. Recentment ha estat seleccionada a la llista LAIA 2025, que reconeix 55 referents en el sector de les tecnologies i la comunicació a Catalunya. Hola, Núria, què tal? Gràcies per estar aquí amb nosaltres. No, encantada. Gràcies a vosaltres. Comencem pel principi. Com et vas iniciar en el món de la tecnologia? Va ser una cosa que sempre t'havia interessat o et va sorgir de sobte? La veritat és que vaig tenir molta influència familiar. Vull dir, el meu tiet vivia amb nosaltres, ell estudiava enginyeria industrial i ell sempre estava envoltat d'ordinadors i ens va com ensenyar a jugar, vèiem com ell programava les seves pràctiques, després el meu germà també és enginyer, i això una mica a mi em va atraure molt, no? Aquest camp d'inventar, de fer coses, i ja quan vaig triar carrera doncs ja em vaig encaminar. Primer vaig agafar multimèdia i de multimèdia vaig saltar a enginyeria informàtica. El sector tecnològic encara presenta una bretxa forta de gènere. Des de la teva experiència, quins reptes o oportunitats has trobat en aquest entorn pel fet de ser dona? La veritat és que oportunitats n'hi ha, perquè sí que és veritat que hi ha moltes empreses que intenten anivellar el número de dones versus homes. Sí que és veritat que el que trobo és que a les universitats falten noies estudiant. Vull dir, no sé si és un problema ja des de que petites no tenim referents o no hi ha aquest interès per aquestes carreres tècniques, però sí que és veritat que és bastant preocupant el número de noies en carreres tècniques. Però, per altra banda, tens oportunitats bones. Ja et dic, jo la veritat no he tingut cap problema a nivell personal. L'únic que falta això, que les noies s'interessin, que no els hi faci por, que hi hagin més referents, sobretot referents. Ens falten molts referents. Bé, has estat seleccionada a la llista 2025 LAIA. Què suposa per tu aquest reconeixement tant professionalment com personalment? Doncs la veritat és que va ser una sorpresa molt gran perquè la meva carrera ha tingut molts canvis. Jo vaig estudiar sistemes informàtics i multimèdia, però per necessitats familiars em vaig dedicar durant 14 anys a l'empresa familiar, que no tenia res a veure. I llavors va arribar un punt que els pares es volien jubilar, jo també ja estava una mica cansada, necessitava altres coses, i vaig decidir fer un canvi de carrera. Però clar, després de 14 anys de no haver programat, de no fer res tècnic, dic jo ara com em poso a buscar feina en aquest camp. I vaig començar a treballar a atenció al client en una empresa de sensors. I allà veia el departament informàtic i pensava, ostres, Núria, és que amb la carrera que tens, què fas aquí? Hauries d'estar allà. I va ser quan vaig decidir fer una pausa i dir no, torno a estudiar. Vaig buscar en quin camp puc actualitzar-me de la forma més ràpida possible i vaig veure que el camp del data science era per mi el millor perquè ho podia aplicar en qualsevol camp. I va ser quan va arribar Covid. Covid ens va tancar a casa i vaig dir, tate, aquest és el meu moment, i em vaig apuntar en un bootcamp on estava durant 6 mesos programant 8 hores diàries. I així vaig ser com vaig arrencar. Llavors, clar, quan em diuen que estic a la llista de 25 dones referents, dic, jo? Dic, si només porto 5 anys en el camp. Diu, no, però és que aquest canvi que has sigut capaç de fer, vull dir, és un exemple, no?, per moltes dones que potser aparquen la carrera perquè són mares o per qualsevol altra circumstància de la vida i no saben si seran capaces o si hi ha la possibilitat de poder-se reciclar, i evidentment que hi ha milers d'oportunitats. I em va sorprendre molt, gratificant moltíssim, perquè jo he estat estudiant moltes hores, arribar a casa a les 12 de la nit, i dius, ostres, m'ha costat molt, però que t'ho reconeguin és fantàstic. A més d'aquest èxit, continues compaginant la teva activitat com a docent amb la feina a la indústria tecnològica. Com combines les dues facetes? La veritat, dedicant-hi hores, per començar, a més perquè jo treballo mitja setmana estic a Madrid, al Ministeri, i mitja setmana estic aquí a Barcelona. Les hores que dedico a la docència són relativament poques. Això em dona la facilitat de que puc estar fent les dues coses a la vegada. Ens pots explicar una mica, dins del que puguis compartir, en què consisteixen els teus projectes d'intel·ligència artificial que estàs desenvolupant actualment? Més que desenvolupar-los, sí que hi ha una part d'analítica que estem fent el nostre propi software per anàlisis, però més que aquesta part estic avaluant molts projectes d'intel·ligència artificial, mirant si són transparents, si compleixen els requisits mínims depenent del risc, perquè la Unió Europea el que té ara en quant a normativa és que hi ha diferents riscos de projectes en intel·ligència artificial. Primer s'ha detectat
quin nivell de risc aquell projecte pot tenir, si s'aplica a salut o educació, són d'alt risc. Llavors aquests han de complir una sèrie de normativa en quant a transparència, en quant a evitar biaixos, i això és la part que jo ara estic analitzant més, a part de fer estudis d'ecosistema de quins agents són principals en el desenvolupament de la tecnologia a Espanya. En el teu dia a dia, quins reptes trobes més estimulants a la tasca de científica de dades? Primer, buscar insights, no? Buscar idees, de dir com està anant un tema, no? Com està anant, jo què sé, l'ús de la intel·ligència artificial en educació, perquè a vegades tenim una idea i llavors resulta que és totalment el contrari, no? Per un altre cantó també hi ha molta feina avorrida en el món del data science, que és tota la neteja de les dades, obtenir-les, cribar-les. Vull dir, això és molt pesat de fer, però és que és supernecessari, perquè si llavors això té que entrar a un model d'intel·ligència artificial, si no està ben igualat, si no està ben net, doncs això llavors fa que tot el model funcioni malament. Però bueno, hi ha feines molt xules, no? Quan veus que el model et funciona i que dius, ostres, llavors també tens el contrari, no? Que et dediques 12 hores a entrenar un model i resulta que el resultat és nefast. Però bueno, té aquesta gràcia, no? Que cada dia és diferent, això sí. Des de la teva experiència, creus que en els darrers anys s'han fet passos reals per fomentar la presència i la inclusió de les dones i altres perfils en el sector tecnològic? Jo crec que sí. Jo crec que sí, que s'ha buscat, ja tant amb regulació o així, que s'equipari aquest volum de dones. Que hi ha molta feina per fer, sí, moltíssima feina. Això sí, però sé que s'estan fent passos, s'està donant visibilitat, s'està intentant que organitzacions com Dona Digital promogui el fet que hi hagi més dones en els camps tecnològics, sobretot en la informàtica. Jo crec que s'estan fent passos, el que passa que són petits passos, perquè realment fan falta. Veus els números i realment t'espantes. A més de la inclusió, hi ha un altre tema que preocupa molt quan parlem de tecnologia, que és l'ètica i la responsabilitat en l'ús de la intel·ligència artificial. Com a especialista en aquest àmbit, quines qüestions ètiques o socials consideres més rellevants en el desenvolupament i l'aplicació d'aquestes tecnologies? Bona pregunta, aquí has obert un meló important. A veure, jo crec que s'ha de regular. S'ha de regular perquè, tot i que és una eina que realment et dona molts avantatges, et dona una capacitat de produir molt més ràpid, sí que té molts riscos. Jo crec que és molt important que la gent conegui les limitacions, l'ús, els riscos, el que en anglès se'n diu AI literacy, és a dir, el conèixer punts importants de fins on et pot arribar aquesta tecnologia, si la fa servir per segons quines tasques, quins riscos pot tenir fer-la servir. Per exemple, en educació, evidentment, a un estudiant li va superbé, perquè li dona una capacitat de respondre ràpid o de buscar informació molt bona, però llavors al mateix temps perds potser la capacitat crítica de dir això és correcte, això no és correcte. Ara fas el prompt a ChatGPT o a Copilot o a l'eina que sigui i el problema és que ho dones per bo i a vegades no es verifica. Llavors aquí s'haurien de buscar sistemes pel professorat en el cas de l'educació. Jo no crec en prohibir l'eina, al contrari, jo crec que es pot utilitzar, però l'alumne ha de ser capaç de justificar les seves respostes, de per què ha arribat a aquella conclusió, si l'ha pensada, té que tenir aquesta capacitat de poder defensar la seva feina. I crec que el professorat hauria d'anar cap a aquesta línia, de dir, tu fes servir l'eina que vulguis, però després m'ho has de saber justificar superbé. Com veus l'evolució al camp de la ciència de dades en els pròxims anys? A veure, aquesta pregunta també és una mica complexa des del meu punt de vista, perquè veig que justament la intel·ligència artificial afectarà bastant el que era la ciència de dates com es feia fins ara. Fins ara tenies l'informàtic o l'analista que programava o que tenia uns sistemes d'obtenir dades, de netejar-les, ho feien ells programant, i ara tens eines que tu dius, escolta, et passo aquest Excel o aquest CSV o aquest fitxer amb aquestes dades, analitza-m'ho, treu-me insights, vull dir, la intel·ligència artificial ens està canviant la forma d'actuar en aquest camp. Llavors és important saber-la, entendre-la, sí, però ara tindràs moltes eines que et donaran suport, que moltes de les tasques que feies i que potser et passaves una setmana, doncs això, netejant les dades, mirant que estiguessin correctes, tens eines que ara t'ho faran i això canvia la quantitat de persones que necessites a l'empresa. Bueno, ho canvia tot. Llavors, el futur de la ciència de dades, doncs crec que està canviant.
des del meu punt de vista, sempre des d'opinió personal. I per acabar, quin consell donaries a estudiants o professionals que vulguin dedicar-se al món de la tecnologia? Que siguin molt curiosos. Vull dir, la curiositat és vital. És un món on no pots deixar mai d'aprendre. Vull dir, has de tenir aquesta voluntat d'estar estudiant per sempre, perquè canvia tot, canvia tan ràpid, entren tantes coses noves. El teu cervell està constantment amb la sensació de que s'està quedant enrere. Jo, per exemple, a mi em passa, i mira que estic treballant cada dia amb intel·ligència artificial i penso, no arribo, o ja m'estic perdent això. Aquesta angoixa de ho he d'aprendre gens, he d'aprendre aquí, he d'aprendre allà. I és ser molt curiós, perquè és un camp, per mi, espectacular de ser-hi, amb els canvis que hi ha i tot. Sempre estaràs aprenent coses noves i crec que és la part maca, no? Doncs moltes gràcies a la Núria Albó per haver-nos concedit aquesta entrevista i li desitgem el millor en els seus pròxims projectes.